En primer lloc, agrair-vos la vostra assistència en aquest acte, en aquesta taula, per tres motius, per tres raons fonamentals. La primera, que és dilluns, i un dilluns costa venir. Després, com cada dilluns també tenim vaga de metro, i llavors desplaçar-nos fins aquí doncs és una miqueta més complicat. I en tercer lloc, que és molt important, que heu deixat de banda les vostres responsabilitats professionals, en aquest cas, per venir aquí a assistir-nos en aquest acte. Bé, com en principi sabreu, són tres, en principi, les qüestions que ens han formulat. En aquest cas, a mi m'han formulat les tres qüestions, i en aquest cas, la primera d'elles és les oficines d'atenció al ciutadà, les cartes de serveis i de drets, els serveis d'inspecció. Tots ells són instruments ja existents, però són suficients? Bé, el primer que em vaig preguntar és qui ens podia donar resposta a aquesta pregunta, i sense dubte, en principi, hauria de ser el destinatari final, és a dir, el ciutadà, els que ens hauria de dir si són suficients o no. Vaig començar a agafar informació, en aquest cas, de les pàgines corporatives oficials, en aquest cas la del Ministeri de Justícia, i vaig trobar les enquestes de qualitat corresponents a l'any al maig del 2017, si estava satisfet, en aquest cas, amb l'atenció rebuda. En principi, veiem com és un tipus d'enquestes que es fa de forma telefònica i altra per correu electrònic, i el resultat global, en aquest cas, és de 4.441 respostes, en nombre de respostes. D'aquestes, afirmativament, són 2.318, que la gent està satisfeta, en aquest cas, a l'atenció rebuda, 800, en principi, que no. Bé, ens podíem quedar aquí i doncs un 74% doncs és un resultat molt, molt positiu en aquest cas, però si veiem també, hi ha una dada també molt interessant, que són 1.323, no sap, no contesta. Si anem aquí a l'enquesta telefònica, ens donarem compte de que són més de 1.000 que potser van penjar el telèfon, altres que són amb correu electrònic, que són 259, que en aquest cas segurament van desconnectar la pàgina web. Serem positius, direm que en principi la gent està satisfeta amb l'atenció rebuda. Si anem un pas més, en principi, voldrem saber quin és el volum de queixes que tenim registrades. En aquest cas, ens hi trobem, per exemple, que el Ministeri de Justícia, la bústia corresponent, en el període de gener fins al maig del 2017, en principi, hi ha unes 677, en aquest cas, número de queixes rebudes. D'elles, els serveis centrals del Ministeri són 650, i només 22, dic només 22 perquè és un 3,3% en quant a les rebudes a les gerències territorials. Si anem un any complet per saber quin és el volum total de queixes que ha rebut en aquest cas la bústia del Ministeri de Justícia, ens hi trobarem en aquest cas que ja el número ja és significatiu, són més de 2.655 queixes, d'aquestes els serveis centrals són 1.739, un 65%, i aquí ja veiem que el número de la gerència territorial de les queixes són de 33, gairebé un 34%. Si anem un pas més i volem saber quin és el desglòs, els motius d'aquestes queixes, aquí el 2016 no tenim aquesta informació, ens haurien d'anar en aquest cas a l'any 2015, que aquí sí el Ministeri de Justícia ens dona tota la informació en quant al volum de queixes. Veiem aquí una dada significativa que són 1.926 el 2015. Recordem que l'any 2016 ja eren 2.655, és a dir que el número va creixent. En aquest cas, i pràcticament el 88,53% són respecte del servei prestat. Quina conclusió podem treure d'aquest punt? Doncs en principi que el volum de queixes és cada vegada puja més, va pujant més, evidentment és en quant al servei prestat, això sí, la gent està satisfeta amb l'atenció. En quant a una altra pàgina corporativa que trobem és el Consejo General del Poder Judicial, veiem un estudi global de les reclamacions, queixes i denúncies en aquest cas. Veiem que el volum ja és desorbitant. Hi ha dues vies d'acció, una que és la Unitat d'Acció Ciutadana, que per aquí entren pràcticament el màxim gruix de les queixes i denúncies, altres que són els òrgans de govern del Poder Judicial. Veiem que els números són espaterrans, amb més de 12.000 queixes, els demandants d'intervenció ja són 13.000, gairebé 14.000 els òrgans denunciats, i els motius al·legats ja són més de 15.000. Vull dir, veiem que el volum de queixes és molt, molt important. Si anem un pas més, veurem quin és el desglossament d'aquestes queixes, ens donarem compte de que gairebé el 68% correspon, en aquest cas, al mal funcionament dels jutjats i tribunals. És a dir, dels 15.104, 10.994 corresponen a aquests motius de funcionament de jutjats. I
buscant amb el mateix document, vaig trobar una dada important, que és la relació amb els motius de les queixes amb els criteris de la Carta dels Drets dels Ciutadans, molt important en aquest cas. I veiem com, analitzant tots i cadascun d'aquests motius, correspon al gran gruix de les queixes relacionades amb una justícia, en aquest cas, poc atenta, o una justícia poc àgil o poc tecnològicament avançada. Aquestes són la resta de motius que apareixen a la propera pàgina, vull dir que ja veiem que el percentatge són pràcticament insignificants. Bé, com a pàgina corporativa també hem d'anar a la nostra, el del Departament de Justícia, i aquí dins de la política de dades ens hi trobem també com hi ha una sèrie d'indicadors, en aquest cas, que són interessants per nosaltres. Una és la taxa de resolució dels òrgans judicials de Catalunya, que veiem que és de 1,02. Això vol dir que cada 100 assumptes que entren es resolen 102, vull dir, anem una tendència molt bona. També la taxa de litigiositat, en aquest cas, que és el volumen d'assumptes que entren cada 1.000 habitants, és de 113. Prenem aquesta nota com important perquè veurem que la taxa, en aquest cas, de l'Estat espanyol és molt superior a la nostra. I també, com a dada important, és que realment són més de 800.000 les consultes que s'atenen als serveis d'atenció al ciutadà. D'aquestes, gairebé 69.000 corresponen a preguntes en quant a tramitació, assenyalaments i citacions de judici. Això sense deixar a banda, per exemple, altres dades importants com són les traduccions, peritacions i altres suport a l'àmbit judicial que es fan. Dintre del departament sí que existeix l'àrea d'inspecció que tramita generalment també un número important de queixes. L'any 2016 van ser 299 queixes les que es van formular. D'aquestes, 213 van ser directament formulades per als ciutadans. Enguany, fins al mes de maig, ja portàvem gairebé 118 queixes. Vull dir que el nombre també, amb la nostra dimensió, que és més petita, també és força important. Ja traspassant a l'àmbit de l'Estat espanyol, anem una miqueta més allà, i ens trobem realment altres entitats ja més globals, com pot ser, en aquest cas, la Unió Europea. En aquest cas, va elaborar el cinquè informe d'indicadors de justícia de la Comissió Europea. Aquí aquest informe conclou que Espanya és un dels països on es triga més en resoldre un cas. El nombre de casos pendents segueix sent un dels principals obstacles per a l'eficiència d'aquests sistemes. En el cas d'Espanya, cal destacar el nombre de casos mercantils pendents. I la Comissió Europea considera, efectivament, que cal seguir fent reformes en els sistemes judicials, en aquest cas per reduir la durada dels procediments, així com els casos pendents de solució. Per elaborar aquest informe, en aquest cas, es van valorar una sèrie d'aspectes, com és l'accés fàcil a la justícia, els recursos materials i humans dels diferents sistemes judicials i, així mateix, la disponibilitat d'eines d'avaluació i estàndards de qualitat de la justícia. La Comissió Europea considera millorable, en aquest cas, la informació accessible en línia dels diferents sistemes judicials, tant a l'assessorament directament al ciutadà com a la publicació en línia, en aquest cas, de les decisions judicials. Arribat en aquest moment, vaig presentar, possiblement hauríem d'anar un pas més enllà i anar directament al ciutadà de peu del carrer. I amb aquestes macroenquestes que es fan realment, també tenim una informació en quant als serveis públics. Aquí veiem quina va ser l'enquesta del Centre d'Investigacions Sociològiques, del CIS, amb el baròmetre, i veiem com la posició de l'administració de justícia en aquest cas és com funciona satisfactòriament poc o res, és d'un 43,7%, d'un 31,1%, vol dir que, sumat tot això com a poc o res, ens anem a un 74,8% que funciona poc o res. En diferència, és la pitjor valorada de totes. Inclús hi ha, com veiem, per exemple, l'ajuda de persones dependents, són qüestions molt crítiques i molt problemàtiques que inclús estan per sobre de nosaltres. Dins de l'àmbit mercantil, en aquest cas, de l'àmbit del sector empresarial, la COE també, a finals de l'any passat, al desembre, va fer un informe, una proposta per millorar la legislació de l'administració de justícia. Veurem que hi ha una sèrie d'indicadors, com és en aquest cas la taxa de litigiositat que n'hi ha als jutjats espanyols, que és el nombre de litigis per cada 1.000 habitants, és de 185. Recordem en aquest cas que a Catalunya era de 113. Que està molt per sobre, en aquest cas, d'Itàlia, amb 100, o bé Alemanya, amb 80.
El pressupost que l'Estat espanyol dedica, en principi, és de 80 euros per habitant. És per sota, evidentment, que Itàlia, amb 90 euros per habitant, o bé amb Alemanya, molt lluny ja, 130 euros per habitant. I la taxa de congestió, conclou aquest informe, que Espanya és de 1,29. És a dir, els assumptes que hi són, més els que ingressen, és molt major que els que s'arriben a resoldre. En aquest cas, veiem com la dilació de processos i costos associats a l'execució de contractes, Espanya ocupa la posició número 29. Hi ha 35, vull dir, gairebé estem molt per sota, i de països com a França, Alemanya, Portugal o Regne Unit. Així mateix es proposa una sèrie d'avantatges o de mesures per intentar d'activar, en aquest cas, l'administració de justícia. Per part dels col·lectius professionals, ja també fem referència, ho vaig trobar a l'informe sobre l'estat de l'administració de justícia a Catalunya, que conclou una sèrie de qüestions interessants, com és que es creixen els recursos humans dedicats a l'administració de justícia, baixa la litigiositat, les queixes per escrit per cada 100.000 assumptes han crescut a 2015 i l'estadística judicial disponible resulta incompleta, en tant no permet avaluar aspectes rellevants en quant a la qualitat de l'administració de justícia. També s'ha dedicat al 5è baròmetre extern del Consejo General de la Abogacía, en un percentatge d'un 80%, conclou en aquest cas que la ciutadania diu que en principi el principal problema de l'administració de justícia és l'organització i l'eficiència. Arribats aquí, són suficients aquests instruments o no? I si són suficients, són realment efectius? Bé, vosaltres com a ciutadans, i teniu aquí una informació, ja teniu possiblement la resposta correcta. A la següent qüestió de quines mancances existeixen, el primer pas que hem de saber, en aquest cas, per poder esbrinar quines mancances existeixen, és saber quines necessitats tenim a l'administració de justícia. Ens cal un sistema d'informació que tracti una sèrie de dades de forma sistematitzada per donar resposta, en aquest cas, a les nostres necessitats. Actualment disposem d'una estadística judicial, gairebé manual, en aquests casos que ens dona alertes quan la fem amb una sèrie d'alertes de color vermell i gairebé l'anem elaborant els lletrats de l'administració de justícia en bastonet. Així mateix, tenim una sèrie de diversos sistemes de gestió processal, tots ells desconnectats en tot el territori espanyol, i és el sistema d'informació que a hores d'ara en tenim. Potser caldria que tenir un sistema de gestió processal unificat en tot el territori espanyol, que de forma automatitzada i sistematitzada ens donés, prenent un botó, tota aquella informació que necessitem. D'altra banda, també podríem introduir una sèrie de programes Big Data que serveixin d'elaborar una sèrie i gestionar una sèrie de dades impressionants per, en aquest cas, donar-nos una resposta real de l'estat de l'administració de justícia. Aquestes dificultats i aquestes mancances en la informació ens limiten a l'hora de prendre decisions encertades. Si disposem de sistemes d'inspecció, de vigilància, de control, de garanties, de serveis, de protecció de dades, de transparència, de servei i d'atenció del ciutadà, per què encara la ciutadania ens fa aquesta valoració tan millorable? En aquest cas, el departament, l'equip de govern actual, el Departament de Justícia, en el pla d'acció del departament, de les fites previstes l'any 2016 i 2017, va planificar el disseny d'un equip d'avaluació i millora contínua, ara anomenat millora contínua. Aquest equip té la finalitat d'optimitzar els recursos personals i materials de l'administració de justícia. En aquest cas, la idea d'aquest projecte era la de donar resposta, en aquest cas, a les necessitats d'una administració pública actual, com és l'administració de justícia, i alhora tenir aquesta interacció com a administració implicada, en aquest cas, per rebre tota la informació i donar una millor resposta al servei. Perquè, en aquest cas, la voluntat que tenia era la d'introduir, diguem així, un nou model de gestió, en aquest cas, existent en altres societats capdavanteres. A hores d'ara, encara aquest projecte, tan blanc, de suport, de col·laboració, participatiu i formatiu, encara és una mera expectativa. En algun moment serem capaços, serem valents, de travessar aquesta línia vermella que tenim, això sí, mantenint l'essència, és clar, però introduint uns nous instruments per gestionar millor la qualitat del servei públic?
La següent qüestió és la distribució competencial entre administracions. És un obstacle per aplicar una política de gestió de qualitat? Com veiem, hi ha tres administracions aquí, que és el Consell General del Poder Judicial, el Ministeri de Justícia i, en aquest cas, les comunitats autònomes. En principi, perquè tinguem una idea més gràfica de l'àmbit competencial de totes elles, vaig pensar en dissenyar-ho en capses, no? Hi ha una capsa, en aquest cas, molt grossa, de color blau, que és la del Consell General del Poder Judicial, diguem que és l'òrgan de govern del Poder Judicial, que regula amb l'article 122 de la Constitució espanyola i que per revisió, evidentment, de la Llei Orgànica del Poder Judicial, és un text legal de caràcter preeminent, estableix en aquest cas totes les competències i totes les funcions. No? A partir d'aquí veiem que, com a funcions, en principi, té moltes, igual que l'alta superior, en aquest cas inspecció, així mateix li correspon la coordinació amb els presidents i amb les sales de govern de les diferents tribunals i així mateix li correspon al control i funcionament de jutjats i tribunals. Són competències realment molt establertes i molt extenses, com pot ser el de l'article 171, el 560 i el 615, en aquest cas de la Llei Orgànica del Poder Judicial. Veiem que és la capsa grossa de les competències. En una capsa més petitona ja trobem en aquest cas el Ministeri de Justícia, en aquest cas com a competències en principi depenem, etcètera, de l'Administració de Justícia, així mateix els representants del Ministeri Fiscal. També és cert que amb aquesta capsa tenen una sèrie de competències segons la Llei Orgànica de Poder Judicial establerta, així com aquelles competències en quant a recursos personals i materials de les diferents comunitats autònomes que no han estat transferides. També, de conformitat amb l'article 171.4 de la Llei Orgànica del Poder Judicial, en aquest cas el Ministeri de Justícia pot instar al Consejo General de Poder Judicial la facultat de poder fer les corresponents inspeccions. I en aquest cas, les comunitats autònomes, tenim una capsa ja molt més petita, o com aquesta, o encara més petita, o bé sense capsa, que regula en aquest cas les competències segons l'article 148.2 de la Constitució espanyola en relació amb el 149.1. Bé, una vegada clarificat ja els àmbits competencials, en aquest cas veiem que aquesta és la nostra capsa. Que correspon a la Generalitat de Catalunya, de conformitat amb la Llei Orgànica 6/2006 del 19 de juliol, de reforma de l'Estatut d'Autonomia. En aquest cas, veiem que en quant a les polítiques de gestió de qualitat es regula l'article 103.2, que estableix en aquest cas de l'Estatut d'Autonomia que li correspon a la Generalitat de Catalunya en aquest cas la gestió dels recursos, de l'eficàcia i els recursos personals a l'àmbit de l'administració de justícia. També l'article 105 dota en aquest cas de competències a la Generalitat de Catalunya en quant a la creació, la dotació, el disseny, l'organització, el suport de les oficines judicials i dels serveis de suport als òrgans jurisdiccionals. Això sí, sempre en relació amb la Llei Orgànica del Poder Judicial i, per altra banda, també respecte del personal no judicial. Bé, a partir d'aquí ja ha quedat dissenyat quines són, en principi, tot l'àmbit competencial i, en quant a això, veiem que aquesta capseta, que és així de petita, gestiona gairebé 7.500 treballadors públics, edificis judicials i un munt de recursos materials, en aquest cas. Això, traduït, suposa un munt de diner públic, de despesa pública. Vull dir, sembla molt petit, però realment és molt grossa i seria una responsabilitat, en aquest cas, no establir una gestió de control de qualitat d'aquests recursos, tant humans com personals. Bé, arribat amb aquest i volguem donar una resposta en aquest cas a la pregunta si és un obstacle per aplicar una política de gestió de qualitat, en principi el sentit comú es diu que no, que per col·laboració, per coordinació, per suport, en principi de totes les administracions implicades, doncs no ha d'haver cap tipus d'obstacle, evidentment, i si hi hagués algun petit escull, evidentment, tot és superable. Això sí, sense interferències i ingerències en aquest cas, que minvarien en aquest cas el control de qualitat que es pogués establir. En quant a això, arribat a aquest punt, podem dir que les comunitats autònomes, en principi, amb competències transferides, ens limitem només a garantir la bona qualitat dels llapisos, les carpetes, les gomes d'esborrar, o donem un pas més? És a dir, podem mesurar i controlar i gestionar aquests recursos que són competents? Gràcies. Gràcies.